L'Ajuntament ha finalitzat el pla de xoc de neteja del clavegueram de Poblenou per reduir males olors. S'ha recorregut el 100% de la superfície, uns 30 quilòmetres, d'on s'han retirat 2.150 tones de residus. El 70% corresponen a sorres acumulades i el 30% restant a abocaments incívics de llots i formigó. Aquesta sorra acumulada i aquest formigó, aquest ciment, abocat a dintre la xarxa de clavegueram, amb una xarxa de clavegueram gairebé plana, com pel motiu que us deia abans, el que fa és que en un moment determinat, quan hi ha poca pluja, doncs s'acumulin les aigües residuals d'aquest tema i, per tant, aquesta aigua acumulada pugui produir males olors. Aquesta campanya ha comptat amb un dispositiu de 4 camions i la col·laboració dels equips extraordinaris. Paral·lelament, s'ha mantingut la planificació anual de neteja del clavegueram a la resta del districte de Sant Martí, que es porta a terme 3 cops a l'any. Les actuacions responen al treball endegat per la taula de treball municipal que va recollir les queixes dels ciutadans pels problemes de males olors al Poblenou. Les queixes veïnals s'han reduït en els primers mesos de l'any de 48 a 43.